Barcelona estrena una nova seu de la Universitat Nacional d'Educació a Distància. Es tracta d'un edifici de més de 2.600 metres quadrats cedits per l'Ajuntament de Barcelona i situat al barri de Porta, al districte de Nou Barris. Tot el que sigui reactivar Nou Barris a base d'institucions o centres importants per a la ciutat de Barcelona i que aquests centres o institucions vulguin establir-se a Nou Barris, per Nou Barris és fabulós. Aquest nou equipament passarà a ser el centre de referència de la província i donarà servei als 12.000 estudiants que la UNED té en aquesta zona. L'Ajuntament sempre està al costat de projectes d'aquest caire, que el que fan bàsicament és treballar a favor del coneixement. I Barcelona continua sent i és un lloc molt interessant per qualsevol experiència i projecte universitari d'educació superior. I aquest n'és un, molt important. A més d'aules i laboratoris, aquesta nova seu disposa d'una biblioteca amb més de 20.000 documents que estarà oberta al barri.